però quedi clar que aquesta part de joc brut hi és i que hi seguirà sent. I a vegades recordeu que la millor defensa, algunes vegades es diu la millor defensa és un gran atac. Doncs escolteu, a vegades la millor defensa és que no t'afectin els atacs dels altres. No sempre una millor defensa, no sempre la millor defensa és el millor atac. Sobretot si no el pots fer o si no el saps fer. Algunes vegades la millor defensa és que els atacs dels altres no t'afectin, que no et facin trontollar, que no et facin, diguem-ne, qüestionar-te, debilitar-te, interrogar-te excessivament, eh, desestabilitzar-te. I això, poc o molt, crec que en aquest moment doncs, eh, val la pena que eh, ho anem intentant fer entendre en el conjunt de la societat eh, catalana, malgrat la situació complicada que tenim també en aquest sentit parlem clar, nosaltres no tenim centrals d'intel·ligència, no tenim unitats especials de la policia que fan coses fantasmes, que després resulta que no hi són, no tenim agències tributàries amb tota la informació aguda i per haver, ni fiscals jeràrquicament que filtrin els secrets dels sumaris. Tot això nosaltres no ho tenim. Ni mitjans de comunicació que intoxiquen molt més que no pas informen. Tampoc ho tenim en aquest país. Però, en canvi, podem tenir la capacitat de demostrar que el joc brut no ens farà apartar del nostre projecte. Aquesta capacitat sí que la tenim.